20 minuts passen de les 7 de la vesprada, continuem en directe, ho farem fins a les 8:30 i ara toca parlar i fer memòria de tot el que han passat i estan passant encara el col·lectiu trans i per això ha vingut avui Joan Milian ací al plató, tenia ganes de veure també per ací, com estàs? Per ací estem bé i com dius un dia que cal parlar, cal fer-nos ressò del Dia de la Memòria Trans. Avui, 20 de novembre, estem celebrant un dia per tal de recordar què va passar al passat i per tal de no tornar a cometre aquests errors, perquè moltes persones durant l'any són assassinades. I també un dia per parlar de referents. Àlex, pregunta de trivial, pregunta de formaget, podríem dir. Tu coneixes quina va ser la primera persona trans d'ací, de casa nostra, de València? Sí que ho sé, Margarida Borràs. Ho saps, no? Pels premis, perquè són uns premis molt importants. Cal remuntar-nos fins al segle XV per parlar de Margarida, perquè va ser una dona trans que va ser assassinada com moltes altres en la plaça del Mercat Central d'ací de València. Un problema actual que encara tenim avui dia i voldria que vegérem este mapa que hem preparat per veure la situació del món en quant a persones trans assassinades. Contra més oscur tenim el mapa, podríem dir que la situació s'agreuja a Amèrica Llatina. Per exemple, veiem eixe negre de Brasil, podríem dir que la situació, és a dir, tenim més de 1.000 morts des del 2008. Però és que no és la pitjor situació. Podríem parlar d'Àfrica, que veiem que Àfrica està blanca. No vol dir que no hi hagi persones mortes, assassinades, sinó que allí encara no han arribat els registres en quant a aquesta problemàtica. Un problema que veieu que és mundial. I si fiquem a sondades, en què ens trobem? Ens trobem que des de 2008 a Espanya han sigut 16 les persones assassinades i si mirem al món enguany 2024 ja duiem un registre de 244 persones assassinades pel simple fet de ser trans. Continua passant, ha passat al llarg de tota la història i continua passant i és per això que és important posar veu a tots aquests casos i visibilitzar aquests números i aquestes persones, clar que sí. Exacte, i és que hi ha moltes persones que treballen dia a dia i han treballat molts d'anys per tal que aquesta situació canvia. I per això ara voldríem parlar-vos d'una història que anirem veient al llarg de la vesprada. Volem presentar-vos a Carla. Ella és una persona trans de 77 anys que va néixer a la Vilavella. Té una història molt interessant que anirem descobrint al llarg de la vesprada i m'agradaria que començarem a conèixer-la. Esta és la història de Carla. Carla és una persona que ha viscut perduda i que al final de la meitat de la vida me vaig trobar a mi mateixa i vaig començar a ser feliç. S'ha parlat molt de que si som un producte social i jo pense que som un producte de la natura. Jo recordo coses de la infància que no coincidien en lo dels companys de l'escola, els companys de jugar en el carrer. I jo crec que és ja perquè el subconscient mental estava marcant aquesta diferència. Me vaig fer enginyera forestal, me vaig casar, tinc 2 fills, però tot això que en una altra persona haguera sigut motiu de gran satisfacció, n'hi havia alguna cosa per damunt que no me deixava viure. Les meves relacions, diguem, de parella, totes fracassaven, perquè, clar, a mi m'agradava més tot el femení, però els homes a mi no m'agradaven. Jo tenia l'atracció a les dones, entonces n'hi havia una contradicció. N'hi ha una explicació molt senzilla. Tu eres una persona transexual lesbiana. Totes les coses perdudes que antes no encaixava, el per què això, el per què l'altre, automàticament totes van encaixar era lo lògic. Entonces jo ja estava treballant, ja m'havia divorciat de la mare dels meus fills, però els meus fills vivien en mi. I, clar, era l'època en la que a les persones trans se mos veia pràcticament com si fórem el dimoni. I vaig començar a viure 2 vides. Els meus fills sí que ho sabien i, a més, me diuen, perfecte, molt bé. Ells dependien econòmicament de mi. I l'economia dels meus fills està... Els meus fills són el primer. Entonces jo mantenia una ficció hasta que els meus fills ja van començar a viure ells per el seu compte i dic, ara ha arribat el moment de ser qui soc. Vaig eixir al carrer com Carla, vaig arribar al treball com Carla
i tenia por. Quin testimoni que ben contat, Joan Milian. Quina quantitat de coses i d'històries representa aquesta persona, I Carla. encara ens queda molt per descobrir perquè vaig ser al carrer com a Carla, però encara té molta més història que en uns minutets podrem seguir coneixent. Després la seguim coneixent. Ens hem quedat expectants perquè ho ha dit, va eixir al carrer amb por i de fet la por és el que ha mogut a totes aquestes persones al llarg de tota la seva vida. Volem incorporar també a aquesta conversa i també a este dia de visibilització del col·lectiu trans a Àlex Casanova. Ell és activista trans, és professor també de secundària a València, està col·laborant i dirigint diferents grups d'acció i també està participant a escala nacional de la redacció de la llei trans. Tot un activista. Àlex, bona vesprada. Gràcies per atendre'ns. Hola, bona vesprada. Gràcies. Gràcies per convidar-me, però tindria que matisar la introducció que has fet de mi perquè n'hi ha algunes coses que no són exactament així. Ah, molt bé. Soc mestre de primària i bueno, sí que he estat com a activista molts anys en la lluita i en la primera filera, diguem-ne, coordinant el grup trans de Lambda, he sigut coordinador de Lambda i en la federació estatal també he estat, però avui en dia estic, diguem-ne, un pas enrere perquè estic dedicant-me a fer una tesi sobre menors trans. Precisament per això... Retirat de la primera filera. I una vegada dit això, per corregir un poquet el que havia comentat de mi, sí que voldria, per favor, traslladar les meves condolències a totes les persones que han perdut algun ser estimat en la tragèdia esta de la Dana. I a totes les persones afectades també que estan passant-ho fatal. Això que vaig per davant. I, bueno, una vegada dit això, també en el que ens pertoca a les persones trans per el Dia de la Memòria, que és avui, també estem patint un dolor en general. Totes les persones, perquè hem perdut algú pròxim a la nostra vida, simplement per ser trans, o perquè estem vivint cada vegada més un augment del discurs d'odi, que darrere d'aquest discurs d'odi va un increment de les violències, ja siguin verbals, físiques, a tots els nivells estructurals, que el que fan és que finalment les persones trans es veguen abocades, bé siga als assassinats, com heu mostrat abans en el mapa, que és terrible veure com està la situació. I com heu dit, simplement són d'aquests que s'informen, o sigui, són assassinats dels que se té informació. Faltaria per veure tota aquella informació que no tenim i que realment ocorreixen i, bueno, tal vegada perquè no s'ha informat de que és una persona trans, no se comptabilitza com a que ha sigut un assassinat d'una persona trans, o perquè la seva identitat de gènere, al ser una persona que no ho havia comptat, o pot ser que sigui una persona no binària i no se té en compte. És a dir, n'hi ha moltes casuístiques que no s'han pogut tindre en compte en aquesta comptabilització que fa Transgender Europe, que fa un treball estupendo. Clar, per tant, en moltes ocasions esteu callats completament. Això podria ser el resum pel qual no trobem aquestes xifres detallades també. O sigui, que no esteu dins de la societat en molts aspectes o no vos tenen en compte. Àlex, ara continuarem parlant amb tu perquè volem parlar també de la vessant educacional que estàs duent a terme, que és molt important per a que no continuen ocorrent aquestes coses que estem parlant i volem continuar també sabent, de fet, Joan, aquesta part de la història de Carla que ens estaves contant. Clar, tenim una segona part. Carla va eixir al carrer, va dir que era Carla, va anar al treball, però la història continua molt més enllà perquè ahir va començar la seva etapa d'activisme. I millor que jo vos vol contar Carla. Escoltem-la. A mi en el treball me dien Don Carlos i no vaig passar a ser Doña Carla. Vaig a passar a ser Carla. Vaig tindre problemes, però no els que jo pensava que podia tindre, perquè era important no només
eixir al carrer dient qui soc, sinó per veure que la gent transexual no érem el dimoni. Perquè, clar, tu anaves molt guapa, però en el meu DNI ficava Carlos. Tenien el món laboral tancat. Les persones que s'havien que dedicar a la prostitució o a l'espectacle era perquè no tenien més remei. I afortunadament són persones que van fer molt per el moviment, però en l'imaginari de tota la gent les persones trans eren la veneno. No eren Sònia, la catedràtica de la Universitat de la Laguna, o no era Quim Pérez, professora d'institut. Per això és molt bo, després de tot el que ha sigut una lluita llarga i dura, que avui en dia sí n'hi ha referents i me preocupa molt, després de lo dur que ha sigut este procés, n'hi ha com una espècie de retrocés a nivell del concepte, diguem, la gent d'extrema dreta, anem parlant clar. Han anat suprimint coses que són importants. És perillós. És perillós perquè tot el que hem avançat en aquests últims 40 anys ho podem perdre i per això jo penso que és important no donar un pas enrere ni tan siquiera para agarrar carrilla para continuar avant. Pues la Carla de ara és una jubilada que ha tornat a la Vila Vella, que és on vaig néixer. Tinc acceptació en el poble, n'hi ha gent que li costa. M'ha trobat gent que em coneix de tota la vida, encara que ha estat 40 anys fora d'ací, i me diuen, tu com vols que te diga, Carlos o Carla? I jo dic, jo preferís Carla. Ah, doncs te diré Carla. I no res, això, i fent crochet, pintant, fent canxillo, fent les coses d'una vella de 77 anys. Quin testimoni més bonic que ens ha apropat aquesta realitat, 77 anys de Carla, d'un procés que ha sigut dur, com ha dit ella, de tants anys de lluita i de por també de tot el que està passant i d'aquest retrocés. Diu que no tirem ningú pas enrere, que hi ha que tirar endavant i per agafar carrera, sempre endavant. Això, sempre ho està dient ella, que ni un pas enrere, que és en el que hem de quedar-nos, hi ha molt per fer encara. Hi ha molt per fer i volem preguntar-li a Ale Casanova, que continua amb nosaltres en aquesta conversa, si també està d'acord en aquest moment que descrivia de lluita trans. Carla, en quin moment estem? Està sent preocupant alguns dels moments que estem vivint últimament en els últims anys? Jo penso que sí. És molt preocupant que, com ha dit Carla, que li envie una abraçada forta, que la conec, pensa que estem en perill de perdre molt del que hem aconseguit, que ens ha costat moltíssim a molta gent que ha estat en l'activisme, en molt d'esforç, moltes vides que s'han quedat pel camí i que fins i tot han lluitat per tindre els drets que tenim avui en dia i no han pogut gaudir-los. Aleshores, pensa que és fonamental que tots els polítics siguem conscients de que nosaltres som una minoria i podem lluitar molt, però necessitem l'aliança de tant polítics com de la societat per a poder aconseguir realment aquesta inclusió en la societat, en l'espai laboral, en l'educatiu, a tots els nivells. Necessitem les persones aliades que ens ajuden, perquè sols, sí, estem treballant, estem lluitant molt, però no podem aconseguir que la societat aconseguisca comprendre que nosaltres, la nostra vida, és igual que la dels altres, necessitem gaudir dels nostres drets, igual que la resta, però moltes vegades se'ns impedeix accedir a aquests drets, tot i estar sobre paper legal i aprovat en legislació vigent. És a dir, per exemple, n'hi ha moltes dades que l'administració té en una llei, però que després, si no hi ha pressupost per a desenvolupar, això no tira endavant. Si no tenim, per exemple, com va passar en l'última reforma de la llei educativa, que no es contempla una educació integral sexual dins del currículum,
és impossible poder fer front des de tot el sistema educatiu a millorar la situació de molts aspectes, no ja només de les persones trans, sinó de la diversitat sexual, de gènere i familiar, que afecta a tota la població. I si tinguérem aquesta educació sexual integral, evitaríem molts problemes a molts nivells de la societat que es podrien pal·liar simplement per tindre una educació sexual apropiada, des d'infantil fins a la universitat, perquè, com ja podem comprendre, no li pots ensenyar a fer derivades en matemàtiques a una persona d'infantil. De la mateixa manera, l'educació sexual té que ser a cada nivell el que li pertoca. Està clar. I principalment aquesta lluita hi hauria que fer-la des de l'educació i és per això que també ho estàs fent tu. Moltíssimes gràcies per parlar amb nosaltres, Àlex Casanova, per estar en aquest dia tan important. No és només un dia, són tots els dies i estem amb tu, amb tots vosaltres i per descomptat que vos continuarem donant veu. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, Àlex. En fi, Joan Milian, moltes gràcies per portar-nos i apropar-nos a aquest tema de gran importància. Hem obert finestra, podríem dir. Hi ha que obrir-la i ben oberta perquè es veja tot el que hi ha molta lluita per davant i molt per fer. Ens vegem ara després, no? En un momentet que tenim altres temes i anem a parlar de nutrició avui. De nutrició, m'agrada el tema. En res tornem a esperar, sí.